La Salle de Tarragona és una de les escoles que s'han vist immerses en un d'aquests procediments judicials. La interlocutòria del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya va donar la raó als pares i va demanar que nosaltres ens adrecéssim a aquesta alumna en castellà. I el Departament d'Ensenyament ens va dir que era el que havíem de fer per respectar la sentència judicial. Ho vam fer així fins que l'alumne va considerar que aquella on tenia en català. Està fent un poc